L'skateboard ha estat la modalitat que ha encetat els X Games a Barcelona. Els aficionats han pogut veure com els patinadors lliscaven per les rampes i baranes inspirades en el trencadís de Gaudí. S'han celebrat les fases eliminatòries tant de la modalitat de carrer com de parc. La verdad que muy bien, está todo muy bien montado y tiene muy buena pinta. Esto ha empezado hoy, o sea que aún queda mucho por ver y por disfrutar. Me gustaría ver lo de BMX y bueno, también vamos a ver el rally. Pero más que nada me gustaría ver lo de BMX. Sí, me gusta y hay un brasileño que es muy bueno también y evita hacer energía positiva para él. Fora de la zona de competició, els visitants han pogut provar de manera gratuïta alguns dels esports dels X Games. En aquest circuit, per exemple, s'hi podia rodar en bicicleta de BMX. Els més petits han estat entretinguts provant de mantenir l'equilibri en aquesta corda tensada, coneguda com a slackline. El que és Espanya no, però Alemanya ja s'està introduint molt amb els col·legis per fer tot el tema del que és coordinació i el seu balanç corporal. Fan també l'assignatura de gimnàsia, ho estan fent doncs, ja molt. Al llarg del cap de setmana, l'activitat a l'esplanada de l'anilla olímpica seguirà amb les finals d'skate i BMX.